el tema es un tema d'una gravetat extrema i hem de dir prou i hem de dir ja està bé perquè a més de veure com el cinisme del senyor conseller i la burla i la sonriseta eixa nerviosa o mig burlona que ens feia, que de fet es burlava ja no de tots nosaltres com a societat, sinó i el més greu de les víctimes i de les persones que van perdre la vida i dels seus familiars. I bé, ha arribat el moment de dir prou i considerem que ja està bé. I vull llançar des d'ací, si em permeteu, un missatge que vull dir que això no s'acaba avui, que el dia 3 del mes que ve tindrem que tornar a estar ací fins que això arribi al port que ha d'arribar, que és que se depuren les responsabilitats oportunes i que els responsables polítics paguen pel que han fet. Avui, de fet, quan venien cap ací en el cotxe, comentàvem, no és una dada que jo sàpiga certa, segurament vostès la sabran millor que jo, però em diuen que el dia de l'accident la Radiotelevisió Pública Valenciana, un dia d'una tragèdia tan greu com per als valencians com va ser aquella, obria el Telenotícies amb la visita del Papa. Això és l'insult més gran a la pluralitat informativa i a la intel·ligència dels valencians que mai, bueno, que... No sé si dir que mai, perquè com cada dia anem superant, o van superant-se en els fets, i bé, i que ells sabran el que se fan, però els fets em remitix i cada vegada els va pitjor i sempre tenen, com se sol dir, sempre tenen cada corda pel mateix costat i ho paguen sempre els que menys culpa tenen i els més desfavorits.